El recordo... Era la nit Nochebuena. Jo li deia que no sortís i ella va voler sortir. Ens van avisar al cap d'una estona que havia tingut un accident, vam arribar a la carretera, era morta, la van tornar a revivar. Quan vam entrar allà a l'UCI de quiròfan, no hi havia cap més màquina perquè ja no hi cabien. I semblava un àngel. Totes les màquines, el respirador, bueno, tot anava, tot. I de tant en tant senties que la màquina feia pip, pip, i jo em mirava a les infermeres i feien, volien dir, ja està, això ja s'acaba. La meva lesió més gran va ser el traumatisme craneoencefàlic. Hi ha moments que, bueno, és molt fort dir-ho així, però no ho he arribat a fer ni res, però vaig arribar a pensar en el suïcidi. Perquè és molt fort. Veus que ja no ets la mateixa ni físicament ni res. Que els teus amics van desapareixent, que no pots fer el que feies abans, que la teva vida d'adolescent ja no és una vida d'adolescent, és una vida d'adult. Has de pensar en altres coses. Molt dur, perquè no saps què fer, no saps on anar, no saps, tot és pagant, no saps què fer. El paper d'Invictes aquí, amb la Cristina Gutiérrez, vam anar a una jornada a Barcelona i a partir d'aquí va ser com tot rodat. La Cristina m'ha portat també esperança en poder tornar a fer alguna cosa que jo creia que potser no. O sigui, et fan un acompanyament personal i un acompanyament en qualsevol sector, sobretot en el laboral, està molt bé. Un servei com Invictes és imprescindible. És un model d'atenció a les persones i per les persones. És on els professionals com a persones podem anar amb la persona i treballar conjuntament de veritat. Sobretot en els primers moments, poder assentar-se amb una persona i que digui, vale, mira, el camí que podem fer és aquest. Nosaltres et podrem ajudar ara, ens centrarem en els papers, després farem el pas de que tu puguis recuperar-te, després començarem també a treballar per buscar feina, l'oci, la cultura, per poder normalitzar tota la vida. Jo crec que el que més busquen és una persona referent que pugui dir, mira, aquest serà el camí, si tu vols, o digue'm tu quin vols el camí, que nosaltres el construïm junts. Quan trobes Invicta i trobes coses així, és supergran, que hi vagin, que no quedin, que els ajudaran, que no sé, és que serà una altra vida per ells, serà una altra vida. Sabran on anar, sabran què fer, tindrà gent que els entendran, és molt diferent. Iepa. Tenia clar que volia ser mare i que potser havia arribat el moment. Un altre salt? Cap allà? Jo he nascut 2 vegades. 3. Quan vaig néixer de veritat, amb l'accident, i quan he tingut el meu fill. Què t'ha donat? Molta vida, molta esperança, moltes ganes de tirar endavant.